Cardedeu és ara poble de vòlei. En Joaquim Granados, l'Ignasi Ginjaume i en Joel Montoro són els tres impulsors del nou club local d'aquest esport. Encara amb alguns tràmits formals per enllestir, el club ja compta amb més de 60 jugadores. Moltes de les noies provenen dels instituts de secundària, on ja s'hi practica l'esport des de fa anys. El club ha establert un conveni amb el Suí i el Ginebró, on hi tenen 7 i 10 jugadores, respectivament. A més, entrenant al pavelló municipal d'esports, són 45 noies agrupades en 3 equips, infantil, cadet i juvenil. Les edats que ha aconseguit arrossegar el voleibol van des dels 12 anys fins als 18. Això sí, de moment tots són noies, falta convèncer el sector masculí. Un altre dels objectius del club és aconseguir formar i crear un masculí. Estem buscant nois i sempre diuen que en el voleibol els nois són els diamants i en altres esports com el handball sempre diuen que són les noies, que sempre costa molt. Però el voleibol, mira, doncs és un esport que no és de contacte. Normalment els esports de contacte agraden més als nois i menys a les noies, tot i que és un tòpic, perquè al final, al cap i a la fi, és esport per esport. Fins ara el vòlei a Cardedeu només havia competit a nivell escolar, però el club ja té nous objectius. Volen que l'equip infantil, que per ara només entrena, pugui participar en la competició escolar de la mateixa manera que el cadet. També pretenen federar l'equip juvenil per fer un salt qualitatiu. Tot i així, la raó de ser d'aquest club va més enllà de la competició. L'objectiu del club és que les nenes facin esport i s'ho passin bé tot practicant esport. No busquem tant un nivell competitiu. Hi ha altres clubs del Vallès que ofereixen competició i ofereixen bon nivell, com és l'Edu Voley Ametlla, o el Vallbona, o l'Escola Pia. Nosaltres volem ser més un voleibol formatiu, no? I arribar tant als instituts com estem ara, com a les escoles. En poques setmanes de vida, el vòlei a Cardedeu ja compta amb molt seguiment. Els impulsors creuen que era una demanda existent, fruit de la bona salut d'aquest esport. Doncs ara mateix el voleibol és un esport en alça. La veritat és que tant el vòlei platja com el vòlei pista està creixent molt en aquests últims anys i realment doncs, nosaltres el que hem volgut fer és una miqueta agafar aquest tren de l'auge del voleibol i potenciar-ho aquí a Cardedeu. No? Realment les nenes és una demanda que tenien des de fa molts anys i nosaltres l'únic que hem agafat és agafar una miqueta el guà, no? Que ens ha estès.